ulls després de tant de temps que em venen records d'aquells bonics moments que el dia s'allarga i tothom sembla content. Canvia l'hora i ja torna la calor, la platja m'hipnotitza i vull anar en banyador, amb camisa o amb tirants, unes birres a les mans i que soni la cançó. Que arriba l'estiu, tot pinta bé, la vida em somriu, gent pel carrer. Anem a la plaça a veure què passa i s'acaba liant. I ai, Mercè, mai deixis de ser tal i com és. T'oblidem quan arribi l'hivern i s'arriba el verí i ens pot fora d'aquí. Ai, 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 Mercè, no respondré que pugui venir. Si demà ja res m'importarà, si a el sol del matí convida a dormir. Ai, ai, Mercè. Campanes i l'avi Miquel passejant les ombres, rondinant el vent, crios de veu que no em deixen dormir. Ja porto 4 nits donant voltes pel coixí, però el seu net amb 4 copes munta una de les gordes. Diu tot que passar-ho bé, s'empompa però no va bé. Quan arriba la calor toca viure de debò al meu poble en germanor. Que arriba l'estiu, tot pinta bé, la vida em somriu, gent pel carrer. Anem a la plaça a veure què passa i s'acaba liant. I ai, Mercè, mai deixis de ser tal i com és. Dormirem quan arribi l'hivern i s'arriba el verí i ens vol fora d'aquí. Ai, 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 Mercè, no respondré que pugui venir. I demà ja res m'importarà, si amb el sol del matí convida a dormir. Ai, ai, ja no corro quan sento protestar un veí que no ha dormit des que això va començar. Que tremoli l'enemic, t'ho dic alt però no més clar, de fora poden venir, que d'aquí ningú em traurà. I ai, Mercè, mai deixis de ser tal i com és. Dormirem quan arribi l'hivern i s'arriba el veí i ens vol fora d'aquí. Ai, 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 Mercè, no respondré que pugui venir. Si demà ja res m'importarà, si amb el sol del matí convida a dormir. Ai, ai, Mercè. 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 És un formatge? Sí. No la liquio. Quasi tot. Rola, format. Molt bé. Algú vol moscatell? Però si només són les 9 del matí, tio. Bueno, pues sabeu que l'altre dia estava passejant per aquí a la muntanya i de cop aquestes coses de la vida em vaig trobar a una iguana. Us ho havia explicat o no? Algo. De què anava la cosa? Bueno, deia així. Un dia a la tarda vaig trobar una iguana plantada al mig del camí. Era com mirava, ai, quins ulls posava, desitjava venir amb mi. I jo de primeres, ignorant la seva enquesta, vaig continuar amb el meu
darrere suplicava que no la deixés així. I jo, que vaig dir que no, tot sigui salvar-la vivint en un agaviador. Però tenia un problema, de vida o mort el dilema, i havia de posar un nom. Doncs ja havíem de posar un nom a aquella iguana. Havia pensat en Clara, suau i elegant, presa tradicional, Dolors, que sí català, Antònia, un plat formal, i Àngels d'Espirent i ai, com li direm, espera, crec que ja ho sé, li podríem dir, Maria, ai Maria, arreu sabran el teu nom. Iguana Maria, ai Maria, de punta a punta del món. La Iguana Maria, i si passes per casa, està allà plantada al sol del matí, sense molestar gaire, panxa en l'aire, cuidant-me el jardí. I ara tothom en parla d'aquella iguana color romaní, i s'ha instal·lat al meu pati, la reina del barri fa que vol amb mi. I jo que mai dic que no, tot sigui salvar-la vivint en un agaviador. Però tenia un problema, de vida o mort el dilema, i havia de posar un nom. I ai, com li direm, espera, crec que ho sabeu. Sabeu com? Li diré Maria, ai Maria, arreu sabran el teu nom. La Iguana Maria, ai Maria, ai, ai, de punta a punta del món. La Iguana Maria, i podria haver-li posat Virtue, Cristina, Letícia o Sofia, o inclús Rosalia. Però li vaig dir Maria, ai Maria, arreu sabran el teu nom. La Iguana Maria, ai Maria, a punta del món. La Iguana Maria. Pues sí. Maria. Maria, Maria li vaig posar. Maria. Sí. Que no, com ma cosina, que es diu Candela. La coneixeu, la Candela, o no? La Candela. La Ostres. Candela. És una tia de puta mare. La coneixeu o no? És del poble d'aquí. Sí, la candela, de tota la vida. Bueno, tio, tothom té en aquesta vida una cosina, una germana o una mare que es diu Candela, no? És el més normal del món. Pues li he escrit una cançó a la meva cosina, Candela, que diu així. T'animes a una rumba o què? Tenim el cajón per aquí, si vols. Diu així. Va passar un fosc dia de novembre, quan el fred pela, un estel m'ha portat amb olor a primavera, sense plor però riallera, que allà on va a tothom cert, per on passa tothom va content. I Candela, allà on vas el foc es viu i crema, i un 2 de febrer, igual que si ella plora, el fred és fora. Però ella riu, ella sempre riu, ella sempre riu,
desforar. Però ella sempre riu, ella sempre riu, ella sempre riu. Cada tant que ens floreixen d'oberta alegre i un no estiu, les orelletes fan el seu niu. Cada peça com la carn del mar s'espanta i tothom viu. Quan ella passa tothom li diu, sabeu què? Candela. Ai, amb el foc és viu i crema. Candela. Ai, amb el foc és viu i crema. I un 2 de febrer diuen que si ella plora ens pren desfora. Però ella riu, ella sempre riu, ella sempre riu, ella sempre riu. Ella sempre riu, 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 ella sempre riu. Sempre riu. Sempre riu. Cafè aquí. Salut. No sé, ja està, no? Tallem aquí. La vols tornar a fer perquè... Sí, però tallem aquí i fem una altra volta. O sigui, tornem ara per minut, no? Sí, anem a fer el mateix. No et sents? Bueno, estic baix per si està bé, en Et realitat. pujo una mica. No, sí està bé. Jo provaria amb Alba també, tio. Amb Alba? Sí. És que no la tinc preparada, Ok. tio, no me la sé. Bueno, potser sí que me la sé. Però no va fer el mateix, tio. Està guai, vull dir. Al final és tenir 3 cançonetes de presentació, tio,